Som a la Serra d'Andújar, a Jaén. Des d'abans de la sortida del sol, estem esperant en un punt que ens permet observar una gran extensió de la vall que s'aprofita com a devesa. Un bosc aclarit, amb alzines, sureres, roures i matolls que s'alternen amb herbassars i pastures. Cap a mig matí sentim la fressa de garses sent crits d'alarma. Ens assenyalen un linx que jau al sol, al peu d'un romaní, mentre es neteja el pelatge tot tranquil·lament. Al cap d'una estona, el linx s'aixeca i comença a caminar entre els matolls, amb parsimònia, doncs vol sorprendre alguna presa. Normalment un conill, però també rosegadors o perdius. En apropar-se, podem apreciar que és una femella, que no sembla atabalar-se gaire per la nostra presència, doncs passa ben a prop nostre fins a desaparèixer entre els matolls. Un any abans ja vam veure aquesta mateixa gata, però en aquella ocasió no se'ns va acostar gaire, doncs anava acompanyada de 2 cadells de menys d'un any. El linx ibèric és el felí més amenaçat del planeta. Cap a l'any 2000 estava a prop de l'extinció i hi havia menys de 100 exemplars en estat salvatge, conseqüència de segles de persecució i de l'escassetat de conills. Mercès a diversos programes de protecció, la població s'ha recuperat, arribant fins als 1.668 que es van comptabilitzar al maig del 2023, però encara lluny dels 5.000 que hi havia al 1960.